Em dic Alexandra i sóc una estudiant de segon de batxillerat de la modalitat social administrativa a l'Institut Palau Ausit de Ripollet, un municipi molt proper a Barcelona. Per començar, m'agradaria explicar que a la Comunitat Autònoma de Catalunya hi ha cooficialitat de català i castellà, és a dir, que les dues llengües són igual d'importants al territori. El govern espanyol permet a la Generalitat de Catalunya que en l'àmbit educatiu la llengua oficial sigui el català en la majoria de matèries. Per això, des de ben petits, els nens i nenes estan en contacte amb la llengua catalana independentment de l'idioma parlat a casa. A l'Institut Palau Ausit es busca que la llengua catalana arribi de la forma més lúdica i dinàmica possible als alumnes. Per això no es limita a les classes de llengua. Evidentment, tenim classes de català, on estudiem la gramàtica, la sintaxi, entre d'altres. Però també fem servir altres mètodes. Per exemple, la meva professora recorre molt al Moodle, una plataforma digital a través de la qual ens mana tasques per fer durant el trimestre perquè aprenguem i fem servir el català de forma autodidacta. D'altra banda, tenim unes lectures obligatòries que ens apropen més a la història i la literatura de la llengua catalana. L'any passat, a primer de batxillerat, vam llegir l'obra mestra de la literatura medieval catalana, Tirant lo blanc, de Joanot Martorell. És una novel·la de cavalleries que explica les aventures del cavaller Tirant lo blanc, que lluita per l'amor de la princesa Carmesina. En canvi, aquest any hem llegit les dues lectures prescriptives sobre les quals ens examinarem a les proves d'accés a la universitat al juny de 2020. Aquestes són Terra Baixa, d'Àngel Guimerà, i Mirall trencat, de Mercè Rodoreda. Durant el curs també hem assistit a unes representacions teatrals a Barcelona sobre els dos llibres que hem llegit, que suposen un mètode d'aprenentatge més lúdic. Per últim, a més de les activitats que fem durant el curs escolar, l'Institut també ofereix uns tallers de conversa per a aquelles persones interessades en millorar i practicar el seu català. Com podeu observar, el meu centre ofereix una gran varietat de mètodes per estar en contacte i aprendre la llengua catalana. I al teu centre, com ho estudieu?